Toni Morillas era un existencialista, diguem-ne, de socarrel, sense ell saber-ho, perquè ell era una forma de ser autèntica, que davant dels enfrontaments de la vida sempre tenia una actitud de noblesa, de defensa i de defensar els valors que són bàsicament humans, que són l'autenticitat de la forma de pensar, i el Toni Morillas era una persona que sempre deia el que pensava, i a més això no agradava mai a ningú, perquè esclar, com que era molt agut, sempre deia coses que els altres els agradaven. Ell, pel disseny, era una manera de viure, no? de pensar i de viure, i també ho portava a casa. La participació era la clau i la base de la seva relació amb l'art. El destacaria com a geni. Disfrutava, patia, sentia la feina. Era un home d'esquerres, no suportava la repressió i va lluitar amb els seus pinzells per aconseguir un món millor. Bé, jo l'altre element que diria que identifica molt amb Morillas és l'aspecte d'il·lustrador. I tothom qui tingués alguna cosa a dir, per ell era important i s'havia d'escoltar. Era constant la investigació en totes les àrees, en art, en disseny. Allà es vivia tot el que era capaç d'oferir aquella persona, que era el motor de tot. Tots són de la mateixa generació. Jo diria que Giralt, Miracle, Artigas i Cirici són els sèniors, i Morillas, Planarbona i els que segueixen són els júniors. Per tant, pertanyen al mateix cicle històric. La idea de lluitar per la imatge visual, per la comunicació visual, per la psicologia de la forma, tot això s'allunyava de l'antic concepte de dibujante publicitario. Presa Seix i Barrala, on vaig conèixer justament l'Antoni Morillas, es practicava allò que un altre mestre meu, que és el poeta Joan Brossa, deia: les coses importants no s'ensenyen, les coses importants s'aprenen. I podien dibuixar lletra, podien aplicar el color, podien fer esbossos, podien fer dibuix litogràfic sobre la planxa, podien retallar cartonatges perquè s'havien de tres dimensions. Bé, penso que l'Antoni va treballar el que es treballava en aquella època. Sobretot a l'època s'acabava de passar una postguerra, tot just s'estava organitzant el sector, les empreses començaven a demanar feines de disseny i de publicitat, però també en un context econòmicament molt fluix. Hi havia un grup de gent que es dedicava a la plàstica que tots pugnaven per sobresortir. Que algunes vegades l'Antoni Morillas va viatjar en algun congrés. I els trens eren pobres, però n'hi havia molts de trens d'anada i vinguda. Llavors els dissenyadors van captar que per anar a accelerar aquest tren de vida calia anar a París, calia anar a Basel, calia anar a Zúric, alguns a Berlín, pocs a Londres. Home, jo crec que l'animava el motor que ell portava dins de voler-se realitzar en un temps molt difícil, perquè era un temps en el franquisme que tot estava per construir, tot estava per fer, i això el motivava, perquè era una persona amb molta força de voluntat, amb unes idees molt clares i sabia molt bé on tenia que anar. Penso que Morillas experimentava molt, i per experimentar les possibilitats gràfiques i tenir recursos a aplicar en molts altres treballs, il·lustrava, pintava, esculpia i treballava amb els materials. M'interessava des del racionalisme fins a l'arquitectura orgànica. Per exemple, l'Alvar Aalto li encantava allò que era bo i que tenia una idea clara i tenia concepte que hi deia. Li interessava i li influïa. Perquè també l'Antoni Morillas era un pencaire, sempre estava treballant. I això el seu fill Lluís ho sap ben bé. Inclús el seu fill Lluís, recordo que un dia, per definir el seu pare, va dir que era un monstre inalcançable. I això defineix molt
la forma de ser de l'Antoni Morillas. Catalogar les persones de dues maneres, entre caçadors i grangers. No? El meu pare era un caçador total. No? Entre feina i feina, el que feia era... es dedicava moltíssimes hores a generar, diríem, quadres o escultures, o investigava amb diferents materials. Era un constant investigar per no es posar mai. Jo diria que no tenia cap secret en les tècniques. Les ensenyava a tots. No érem uns ajudants, érem col·laboradors des d'un principi. L'equip de grafistes van fer els primers experiments de... Era un tipus de cartells d'aquells de Tonto el que lo lea, que era per comprovar si la gent els veia o no. I van servir per ensenyar que la tanca publicitària podia tenir moltes possibilitats gràfiques. Toni Morillas i tota la colla que vam fundar la nostra associació. Érem gent que treballàvem firmant. O sigui, consideràvem que la firma, la responsabilitat de signar una cosa, agafant-ne tota la culpa si allò no funcionava i tot el mèrit si allò anava bé. En el context de l'art, diria que hi ha una sèrie que a mi personalment m'agrada molt, que és una gamma de 5 quadres, no? On surten uns gravats que, bueno, tu a mesura que vas entrant i vas llegint, vas descobrint noves formes, vas descobrint aspectes que queden ocults, no? Darrere de les plomies, de les traçades. Aquest esmero, aquesta manera de pensar i de reflexionar l'obra, diríem, des del món artístic, des del món conceptual, estava per oferir una obra de gran qualitat, no? Com és el que, bueno, en aquest cas és el meu pare, com podria ser també la de qualsevol altre pioner d'aquest país, no?